una matemàtica, una psicòloga i una mestra. Totes elles tenen en comú haver rebut la medalla de la dona que atorga anualment al districte de Sarrià-Sant Gervasi, un guardó que s'ha convertit en una tradició. Aquest any s'està complint el 20è aniversari de dones que han fet el cim. Per celebrar-ho, Dones Fem ha organitzat una exposició on es ret homenatge a les 22 dones guardonades des del 1996. És important precisament per destacar el paper primordial de la dona en la societat, també les mancances que hi ha encara en termes d'igualtat. Per fer-les visibles va néixer la Medalla de la Dona, una iniciativa del Consell de la Dona del districte. Creiem que hi havia dones que actuaven en benefici de la comunitat des de diferents punts de vista i des de diferents angles i que, en canvi, no tenien habitualment un reconeixement. Pilar Bayer és catedràtica d'àlgebra de la Universitat de Barcelona. Va rebre el guardó l'any passat i creu que és important treballar perquè les noies joves puguin veure un camí professional en futur. Estem en un món que, per defecte, doncs, nosaltres som força invisibles. I potser uns anys endarrere es va fer un moviment en el sentit de visualitzar-nos una mica més, però jo ara, no sé si és per qüestió de la meva edat o què, tinc la sensació que hi ha com un retrocés. Hem guanyat molt, però hem d'estar molt alerta, perquè podem perdre molt. La societat d'avui dia, en tot el que ens sembla que les dones ens hi deixen estar, però no som capaces encara de posar-nos-hi serioses i no deixar-nos-hi estar. Ser. L'estar no cal, hem de ser. Però el que faria més contenta la Mercè és no haver de necessitar una medalla perquè els valors de la dona fossin realment reconeguts.